Arriben a Anime en Valencià els últims episodis dels dibuixos més emocionants de la televisió. Un esdeveniment que no pots perdre. Prepara't, perquè la història continua. Logan, a spy! L'última saga de Bola de Drac Z. En Anime en Valencià. Sí, crec que entrenant-me alcançaré un nou nivell de superguerrer.